Aquesta taula dita de la Passió és una taula que pertany a un convent, que és el de Santa Clara de Mallorca, d'aquesta procedència, i és una obra que inclou un cicle de la Passió de Crist, per això l'anomenem així, un cicle molt extens per lo que era normal, és a dir, està molt desenvolupat, hi ha molts temes. Arrenquem amb l'entrada de Crist a Jerusalem, i és una taula que, a més, evidentment, té altres aspectes, també de caire geogràfic, que hem d'emmarcar en el que serà el gran moment d'expansió dels ordres mendicants. És a dir, en aquest cas pensem sobretot en la branca franciscana, és a dir, el franciscanisme. Això, conjuntament amb el món dels dominics, té una gran importància des de les primeres fundacions en el segle XIII, és a dir, fins a arribar pràcticament a finals de l'edat mitjana i més enllà. O sigui, ara ens ocupem més aviat del gòtic i en aquest període les seves aportacions són esplèndides. En aquest cas és una taula que té, a més, unes característiques estilístiques molt peculiars, perquè no és una obra que puguem dir que forma part de la cultura mallorquina, és com una mena d'illa dins de la illa, en aquest sentit, perquè té uns trets molt marcats pel seu italo-bizantinisme. És a dir, és una obra molt italiana, per una banda, però marcada sobretot per aquest bizantinisme, aquesta dimensió oriental, que a Itàlia també és tan freqüent, tan normal, és a dir, tan establerta. I des del meu punt de vista, a més, dins d'aquest marge estilístic, el que crec és que es pot apropar a un context que és un context central per al franciscanisme i que ens porta a la mateixa seu principal del mateix, que és Sant Francesc d'Assís. És a dir, que és el bressol, podríem dir en aquest cas, d'un cert franciscanisme que, a més, podem associar al papat i a Roma, i en aquest sentit a la cultura, a les escoles que depenen d'aquesta ciutat tan important per el que és el món cristià en general i també per el desenvolupament d'aquest ordre religiós, que va ser molt innovador en aquest període inicial.